L'educació ambiental és un valor que hem d'aprendre per a saber ser millors ciutadans. Vivim amb un alt nivell de consum que genera una gran quantitat de residus que atenten contra el medi ambient. L'Aula Verda vol fer reflexionar sobre la importància de la conservació del medi natural i fomentar uns hàbits més respectuosos amb el medi ambient. Els objectius d'aquest projecte són fomentar la separació de residus que es generen en el centre, conèixer l'impacte ambiental produït pels mateixos, sensibilitzar en l'estalvi d'energia i recursos naturals, augmentar l'eficiència i l'ús racional del paper i reduir el consum del mateix. L'Aula Verda és un projecte del centre al qual estan implicats tots els sectors de l'institut. El tutor serà l'encarregat de que es faci un ús correcte de la safata de reutilització del paper. El proceso de la ecoauditoría ha tenido dos partes fundamentalmente. La primera parte ha sido hacer una ecoevaluación de algunos aspectos medioambientales. Hemos estudiado el agua, residuos, ruido y energía. En energía, electricidad y calefacción. Y con unos cuestionarios que nos suministraba el concurso de Caja Madrid y los datos que habían recogido los alumnos de segundo de bachillerato, con todo eso, nos hemos hecho una idea de cuál es la situación actual del centro en esos 4 aspectos. Y ya con esa idea hecha, hemos preparado un proyecto de mejora del instituto. Para elaborar el proyecto de mejora, simplemente nos hemos tenido que fijar en los puntos débiles que tenía el instituto. Y teniendo en cuenta esos puntos débiles, hemos buscado medidas para corregirlos. Fundamentalmente los puntos débiles son poca sensibilización en algunos aspectos y que se despilfarra agua, el tema de los residuos. En el tema de los residuos hay muchas que están asumidas. Yo creo que la experiencia de hacer la ecoauditoría ha sido positiva. Me da la sensación de que los alumnos lo han tomado la mayoría en serio, que han reflexionado sobre cuáles son sus hábitos, que yo creo que en muchos aspectos han mejorado, pero probablemente, como algunos comentan, sí que se tendrían que tomar medidas más directas. Una part important del projecte Aula Verda el conforma l'hort, on els alumnes acompanyats d'un dels mestres de biologia duen a terme el cultiu i la preparació de diferents plantes. Though it's hurting me, now it's history. I've played all my cards, and that's what you've done too. Escoltem alguna de les tasques que es duen a terme a l'hort del centre. Això és roure valencià. Això és típic d'ací de València i queden ja molt poquets. Són uns arbres que queden molt poquets perquè es va entalar per aprofitar la fusta, que té moltes aplicacions, entonces quasi no ne queden. I vam anar, ja farà 3 o 4 mesos, vam agarrar les llavors, que són, a veure si n'hi ha alguna esta, i les vam plantar. La idea era per a fer este enguany, però com no va poder ser perquè no havia iniciat encara, que se va retrasar tot per problemes d'infraestructura i tal, pues entonces la història està en l'any que ve, el Dia de l'Arbre,
pues treure-los ahí al front de conselleria, posar una tauleta, explicar una miqueta el que són, per a on hi ha, no? I el que vulgui pues, que s'emporti algun si vol per a plantar. Pues, si tens una caseta per ahí, que millor que plantar un arbre típic d'ací de la terra. Per a conscienciar l'alumnat de la importància de mantenir el pati net, els alumnes de cada classe ixen de forma periòdica en la tutoria a netejar el pati. Al concurs de l'Aula Verda, on els grups d'alumnes s'esforcen per a millorar la seva actitud, es premien les activitats següents. L'estalvi d'energia. La correcta utilització de la safata de paper. Mantenir l'aula neta. Per a premiar aquestes activitats, els voluntaris i els professors realitzen un seguiment cada 15 dies. Llums. B. Caixa. B. Safata. B. Paperera. B. Terra. B. Taulers. B. Altres activitats que s'han desenvolupat són l'exposició de notícies medioambientals, la recollida de piles o cartutxos d'impressora, celebració del Dia del Medi Ambient i de l'Arbre, excursions. A través del projecte s'ha aconseguit millorar la convivència i sensibilitzar als alumnes i professors dels problemes mediambientals i crear hàbits respectuosos amb el medi ambient. Totes les persones del centre es mostren satisfetes amb els resultats aconseguits.